Legionella mallorifensis no és més que una mostra, i és la diversitat, és a dir, la capacitat de trobar individus diferents també és molt gran, no? Estan parlant de números molt grans, però també amb una gran diversitat. A mi m'agradaria recalcar que aquesta troballa de Legionella mallorifensis, la primera espècie de Legionella que es descobreix a Espanya, posa en valor la qualitat de la investigació en sanitat ambiental que se fa aquí a les Illes Balears. També m'agradaria destacar aquesta col·laboració que hi ha entre entitats que fem una feina, diguem, més assistencial, més de servei, i entitats doncs, que se dediquen més a la recerca, com és el cas de la Universitat de les Illes Balears, i com aquesta col·laboració pot donar aquests fruits. Thank you.